El jurat dels Premis Generalitat Girona ha decidit atorgar el Premi Isabel Vila i Pujol de la 4ª edició a Som Energia. Som Energia, que el que som és un grup de persones que creiem en la transició energètica. Ens organitzem amb 80.000 sòcies que decidim totes plegades cap a on anem i que tenim poder de decisió sobre la nostra energia. Llavors també produïm energia renovable per poder distribuir-la entre totes les nostres usuàries. Som Energia neix el 2010 en un context polític molt convuls i molt contrari a les energies renovables, o sigui, molt diferent a on som ara, evidentment, i que fruit d'aquest revulsiu s'organitzen aquest grup de persones universitàries que, juntament amb en Hais, el nostre fundador, tenen la idea de muntar la primera cooperativa energètica de l'estat espanyol. Creiem firmement que és necessari, ara més que mai, canviar el model energètic i fer una transició energètica que sigui democràtica, que sigui justa i que estigui liderada per les persones. Realment com tornar a creure que tenim el poder de canviar-lo tot. El nostre objectiu és la nostra missió, que és aquesta transformació del model, aquest trencament de l'oligopoli i assolir un model 100% renovable, amb producció d'energia renovable, i que, per tant, tot aquell excedent que la cooperativa aconsegueix, que sense ànim de lucre no vol dir que no generem negoci, no vol dir que no tinguem llocs de treball, el reinvertim precisament en la pròpia activitat de la cooperativa i no en l'enriquiment d'un grup de persones. Som un motor de la transició energètica i que és important que estem aquí. Nosaltres no apostem per grans macroprojectes, sinó que tenim un model més petit, distribuït i local. Llavors ara també farem aquí una instal·lació col·lectiva a les nostres oficines i llavors el que passarà és que tota la gent del voltant de Girona es podrà connectar i llavors com que podem democratitzar aquesta energia que produirem. Intentem generar impacte local, parlant amb entitats del territori i no imposant un model com potser farien altres actors del mercat. Que això no va de llum, això va de futur, això va de persones, això va de justícia, això va del poder que tenim les persones per canviar-lo tot i això va de futur. Que pugui participar-hi molta més gent de la que som, perquè estic profundament convençut que Som Energia és el canvi que el món necessita.